El Palau de la Vila està convertint-se en un lloc de celebracions per als aficionats ontinyentins. Per segon any consecutiu, l'Ajuntament d'Ontinyent ha rebut a la primera plantilla de l'Ontinyent 1931 Club de Futbol, així com el juvenil de la mateixa entitat, amb motiu dels 2 ascensos aconseguits aquesta temporada. La setmana que ve justet, l'any passat va ser el dia 27 de juny, faria un any justet de que havíem estat ací celebrant l'ascens. En 12 mesos vindre 2 vegades és una grandíssima satisfacció. Qui anava a dir-nos a nosaltres en març de 2019 que això seria així. Molt agraïts a l'alcalde, a tots els consellers que volen compartir amb nosaltres esta magnífica temporada tant del juvenil com del primer equip i per nosaltres donar-los aquests èxits de 2 ascens a la gent que ens representa en la ciutat, penso que és bonic per nosaltres també i la veritat que molt contents i orgullosos de poder tornar així al Palau oferint 2 títols. A l'acte han assistit els futbolistes dels 2 equips, staff tècnic, directius de l'entitat ontinyentina i les autoritats polítiques de la ciutat. Jo crec que podem estar ben contents d'aquest ascens, que a més és el resultat de molt de treball, però jo crec que també és el resultat de la humilitat i també el resultat de no perdre les arrels. Jo crec que una de les qüestions més interessants de l'Ontinyent 1931 la veiem plasmada el passat diumenge quan s'aprovaven els nous estatuts, és aquesta vocació de club lligat al poble, de club lligat clarament a la seva afició i sobretot d'una grandíssima cultura de l'esforç que està donant els seus fruits ja per segon any consecutiu. Comptar en la base del juvenil per a crear aquest projecte, la veritat és que com estem tots molt units i ens coneguem tots, això jo crec que ha sigut la clau dels ascensos. Han fet els 2 equips una temporada molt bona i que millor que celebrar-ho tots junts. Quan les coses fan bé, aquestes coses passen. Si les coses van bé, els equips van avant i passen aquestes coses. Treballar molt, sobretot quan hem estat parats, que no podien competir, donar-ho tot des de casa i fer tota la feina que ens manen els entrenadors i al tornar estar a tope i competir de la millor manera. El mantenidor de l'acte ha estat el regidor d'Esports, Òscar Borrell, qui ha presentat els diferents parlaments d'aquest acte festiu i esportiu. Que s'hagi pogut pujar a preferent en els 2 anys consecutius, jo crec que és una mostra del bon fer tant dels jugadors que de l'equip directiu i de l'equip tècnic. Jo crec que avui és el culmen, podríem dir, de les 2 temporades històriques i ja veurem on té el techo aquest equip i fins a on podrà arribar amb aquests 2 jugadors. Després d'emplaçar-se per al proper any amb la il·lusió per muntar a tercera divisió, el seguici es va traslladar cap a l'església de Santa Maria per oferir els èxits a la patrona de la capital de la comarca.